Hola i bones tardes. Com podeu veure, estic a la meva oficina, que més que una oficina sembla l'habitació dels trastos, però aquí és on jo més m'inspiro per escriure. I primer de tot, bones tardes a tots, nenes i nens. Vaig escriure un conte que es diu El primer Sant Jordi feminista, que està editat amb edició trilingüe, perquè tothom ho pugui entendre. És un conte, no sé si el veig prou bé, que hi ha una pagesa, en aquest cas una pagesa mallorquina, que s'enamora d'un dragó, perquè els dragons no són bons i dolents, sinó que tenen coses bones i coses dolentes, com les persones. I hi ha gent que li agrada més anar amb un dragó com aquest, o bé que li agrada més anar dalt cavall. Però per això hi ha la imaginació. I vosaltres, que sou fiets i fietes, teniu més imaginació que la gent gran. I jo vos vull dedicar aquest conte i donar les gràcies a la Biblioteca de Calvià per haver-me convidat a celebrar el Dia del Llibre amb vosaltres, amb els nens i les nenes de Calvià. Moltes gràcies i que tingueu una bona lectura, si és que teniu el gust i me feis l'honor de llegir el meu conte El primer Sant Jordi feminista. Gràcies.